Aquesta setmana, unes sòcies privilegiades han pogut assistir a un assaig de Sidonia al seu local i després anar a sopar amb la banda. Hola. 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 Gràcies al David. Podeu posar per aquí. No sé si heu arribat a estar amb Ducar, però normalment des de baix... L'escoltava, però no sabia per què. Sí. A sopar veniu, no? Noies? Sí, no? Després de l'assaig i la foto de rigor, va arribar l'hora d'anar a picar alguna cosa. Així que la banda i les quatre sòcies van anar a fer unes tapes i a divertir-se en un sopar entre amics. I també va haver-hi un moment per les dedicatòries i les signatures del nou disc El Fluido García. Ha sigut una nit fantàstica perquè he pogut estar amb la Sònia, retornar-li el meu regal i conèixer Sidoní. Ficar-te a la mateixa taula amb els seus ídols, déu-n'hi-do, no? Realment un 10, sí. Els tenia per simpàtics, per oberts, però m'han sorprès bastant. No ens coneixem de res, en canvi és com col·legues de sempre, no? I som molt simpàtics, sí. De l'últim disc? A mi m'agradaven més els discos del principi i últimament per mi eren massa por, massa suaus. I amb el Fluido García jo per mi m'han tornat a guanyar, la veritat. Visca l'instrument i visca una miqueta pues, el deixar de portar pels impulsos del Fluido García, no? És un disc que... molt contundent, amb molts riffs de guitarra, tot en directe, tot amb molt volum, a l'11 dels amplificadors i amb moltes pinzellades psicodèliques. La psicodèlia forma part d'algú que està molt intrínseca a la banda, que està tancada d'un dels assajos nostres i en cada un dels concerts, tot i presentant un disc de pop clàssic com l'Incendio, que ha vingut a veure, sap que sempre hi ha una part del nostre concert molt dedicada a l'experimentació, la improvisació i la psicodèlia. De momento el futuro de Mirato es seguir con la gira del disco. Son... Seguir vivos. Seguir vivos, porque cuesta. Ya hay una edad y cada vez cuesta más, pero no, de momento estamos de gira, llevamos 10 conciertos y estamos de celebración. Este será...